El ritme incessant per acabar les obres d'aquest nou complex hoteler de luxe a sa punta de sa torre, a Sant Joan, contrasta radicalment amb l'estat de deteriorament de la torre de Portinatx. Una deixadesa inexplicable, tenint en compte que la propietat d'aquest bé d'interès cultural és la pròpia promotora de l'hotel. Accedir a la torre de Portinatx és tan fàcil com veu en mostra d'això són les nombroses pintades que hi ha aquí a les parets, algunes d'elles tan recents com aquesta, que data del mes d'octubre de l'any passat. Una cosa que és molt perillosa tenint en compte les condicions de l'edificació. Efectivament, el seu estat no és el més agradable i això fa temps que estem damunt per intentar solventar-ho. D'aquesta manera, l'alcalde de Sant Joan ha assegurat avui que l'Ajuntament té la intenció de signar quan abans possible el document de cessió amb els amos de la torre, que s'ha retardat per mort de la pandèmia. Ens ha retrasat en determinades qüestions administratives i aquesta una d'elles. Però bueno, no crec que hi hagi problemes perquè seguim tots per aquesta via. Mentrestant, i gràcies a un acord verbal, l'Ajuntament sí té la capacitat de rehabilitar la torre. De fet, l'any 2020 haurien d'haver començat les obres, però una vegada més la pandèmia les ha retardat. Aquest projecte ha estat aprovat pel Consell d'Eivissa, s'ha tret adjudicació per part de l'Ajuntament i l'any 2020 no ha estat possible, però l'any 2021 anem pretenem tirar endavant totes aquestes obres. L'alcalde de Sant Joan ha aprofitat l'ocasió per insistir en la importància de mantenir aquests elements històrics de valor incalculable i els que pertanyen a terrenys privats ha llançat aquest missatge. O que s'hi gastin sous o que facin que l'administració puga actuar. Consultats al respecte, la propietat del futur hotel 606 ha preferit no fer cap declaració.